El pol·len s'origina a les flors de les plantes, concretament als estams, que són els òrgans reproductors masculins. Durant la floració, les plantes produeixen grans de pol·len que contenen el material genètic necessari per la reproducció. Aquests grans s'alliberen a l'aire i el transporten pel vent, els insectes o altres animals fins a arribar a una altra flor, on permeten la fecundació. Les plantes expulsen el pol·len sobretot a la primavera perquè és l'època ideal per reproduir-se. Durant aquesta temporada fa més calor i hi ha més llum i els insectes i el vent poden ajudar a transportar el pol·len d'una flor a una altra. Així, s'asseguren que els fruits i les llavors es desenvolupin correctament i que la nova generació de plantes pugui créixer en bones condicions. L'aire té un paper molt important en l'expulsió del pol·len de les plantes. El vent ajuda a alliberar el pol·len de les flors i el transporta a altres plantes perquè es puguin reproduir. Quan l'aire és sec i es mou amb facilitat, el pol·len viatja més lluny. En canvi, si l'aire és humit o no hi ha vent, el pol·len es dispersa amb més dificultat. Quan respirem, l'aire entra pel nas o la boca i baixa per la tràquea fins als bronquis i als pulmons. En aquest aire hi poden viatjar grans de pol·len. Molts queden retinguts pels pèls i la mucositat del nas, però els més petits poden arribar als bronquiols i als alvèols pulmonars. Allà, el sistema respiratori intenta defensar-se activant el sistema immunitari. Quan el sistema immunitari detecta el pol·len, en algunes persones el confon amb una substància perillosa. Això fa que s'alliberin anticossos i histamina, que provoquen inflamació de les vies respiratòries, esternuts, picor i fins i tot dificultats per respirar. Per tant, els símptomes d'al·lèrgia no són causats pel pol·len en si, sinó per la reacció exagerada del cos, que intenta defensar-se d'allò que percep com una amenaça. També poden aparèixer tos, irritació de la gola, afonia, conjuntivitis, dificultat per respirar i, en casos més greus, asma. Algunes persones, fins i tot, poden perdre l'apetit quan la reacció és molt intensa. El pol·len pot afectar la vida de les persones que pateixen al·lèrgia perquè provoca reaccions que dificulten les activitats diàries. Concretament a Espanya, 1 de cada 4 persones pateix al·lèrgia. Durant la primavera, aquestes reaccions poden interferir amb el descans, la concentració, el treball o les activitats a l'aire lliure. En general, l'al·lèrgia altera la qualitat de vida i obliga a adaptar rutines per evitar el pol·len. Les al·lèrgies al pol·len també tenen un component genètic. Si els pares pateixen al·lèrgies, és més probable que els fills també les desenvolupin, ja que la predisposició a reaccionar de manera exagerada al pol·len es transmet hereditàriament. És important destacar que el canvi climàtic té un efecte directe sobre les al·lèrgies al pol·len. L'augment de temperatures i les alteracions en els patrons de pluja fan que les plantes produeixin més pol·len i durant períodes més llargs. Això provoca que les persones al·lèrgiques estiguin exposades més temps i a majors quantitats, fent que els símptomes siguin més intensos i que la qualitat de vida es vegi afectada durant més temps. Concloent sobre el tema, el pol·len és essencial per a la reproducció de les plantes, però pot afectar significativament a les persones al·lèrgiques, des dels pulmons i el sistema immunitari fins a la vida diària. La predisposició genètica fa que algunes persones siguin més vulnerables i els efectes del canvi climàtic fan que les al·lèrgies siguin més freqüents i intenses. Per això és important entendre com actua el pol·len i prendre mesures per minimitzar els seus efectes i mantenir una bona qualitat de vida.